El Prat i l'Ontinyent estrenaven tècnica en un duel directíssim per esquivar l'últim lloc de la classificació. Els Pota Blava van sortir entonats i Fran Bea va fer l'1-0 que trencava la sequera que havia tingut l'equip a casa les últimes jornades. El que va començar bé, però, va acabar malament. Conscients del que s'hi jugaven, cap dels dos equips va estalviar esforços ni energies en defensa. Hi va haver duresa en algunes accions, però qui en va sortir més perjudicat va ser el Prat. Ara, al minut 39, l'àrbitre va veure intencionalitat de Cante en aquesta topada i el va enviar directe al vestidor. Malgrat el contratemps, el Prat no va renunciar a buscar el segon gol, que no va arribar. En canvi, un xut de Verdú desviat per Murillo es convertia en l'empat. Te dejan tan alegremente con 10 tantos minutos, pues al final puede pasar lo que ha pasado. El equipo lo ha intentado y también con la desgracia de que encima el gol del empate que considero que ha sido clave, pues ha sido muy desafortunado por parte nuestra. Obligat per les circumstàncies, el Prat va fer un pas endavant i l'Ontinyent va trobar uns espais a la contra que va saber aprofitar. Trujillo i Mauro van fer més gran la ferida dels pratencs, que només han guanyat un partit en 15 jornades.